Bon vespre, seguim mantens molt calmat, molt tranquil. Aquesta setmana acabarà així com va començar. Amb molt de sol, temperatures cada dia passen de 30 graus, els vespres encara refreda, i de moment canvis a curt i a mitjà termini no se mouen pel lloc. Es presta encara per dir com acabarà aquest mes, o fins i tot es presta encara per parlar de com serà aquest estiu, però de tota manera ha començat d'una manera molt tranquil·la. I de fet en tenim imatges. Fixeu-vos avui de matí com estava estens per Menorca amb aquesta aigua tan transparent a la platja d'Escanotells. A Maó, avui de matí, realment una situació molt tranquil·la i molt agradable a les hores centrals de la jornada. A Menorca avui han arribat a 30 graus, per primera vegada en guany. Concretament ha estat a Ciutadella. Més imatges, en aquest cas, de Formentera. No fugim de la vorera de la mà. Aquí fa més vent. A la platja de Migjorn, de fet, ha estat una de les bandes on més s'ha notat aquest vent de llevant. Ha arribat a passar de 40 km per hora i demà podria tornar a passar això. Situació marítima, però, bastant tranquil·la, sobretot aquí, a la platja de Migjorn. Fixeu-vos quin aigua està entre 21 i 22 graus, l'aigua de la mà, ara mateix, i pensam que aquest cap de setmana, si voleu fer els primers càrficos, vos trobareu amb unes temperatures semblants. Per curiositat, està entre 1 i 2 graus més càlida que la temperatura que teníem tal dia com avui de fa un any. Fotografies també que m'heu fet arribar en el correu electrònic des de la badia de Pollença, sortida de sol avui de matí, preciosa aquesta imatge. Fixeu-vos quin cel més net, més blau que tenim. No hi ha gent de pols en suspensió, que de vegades en l'estiu és habitual que arribin des del nord d'Àfrica, Calitja... Bé, res de tot això, al contrari, hem tingut uns dies radiants i això se nota sobretot aquesta manca de pols en suspensió, a part de la visibilitat, també se noten les temperatures, també les nocturnes, encara davallen. I acabem amb aquesta imatge des d'Estellencs, aquesta panoràmica de la serra de Tramuntana. Canvis les temperatures de dia han pujat i ho fan de manera bastant clara. Avui han passat de 30 graus a Menorca per primera vegada aquest estiu. 30 han hagut a Ciutadella, també 30 en el Mercadal. I han passat de 30 moltes bandes de Mallorca. I ja avisàvem d'això, que pujarien de manera puntual les temperatures. I ho feien sobretot en Esponent. 33 n'han tingut en Draig, 31 per exemple a Porto, el 32 a Palma. Mà podrien tornar a tenir temperatures d'aquest ordre. I cap a les Pitiuses també han pujat, no tant, però a Cala de Bou, per exemple, han tornat a tenir 31 graus, 31, i Busques, pràcticament 32, però se queden aquest 31, i han pujat sobretot a Formentera, aquest 28 graus de la Sabina, i ja en tenien 26. Per tant, a poc aquest sol encalenteix, i sobretot a les hores centrals de la jornada se nota bastant. Aquestes pròximes hores, no hi ha canvis a la vista, tot continua igual, situació estancada, podríem dir, hi ha un anticicló, realment potent per a ser un mes de juny. No és habitual tampoc que tinguem aquestes pressions tan elevades a principi d'estiu. L'estiu és més cosa de pantans baromètric amb unes pressions poc definides, però aquest estiu, de moment, ha començat amb unes pressions realment altes. I n'hi veus completament la formació de nígols a tota la Mediterrània Occidental. Creix qualque nígolada tímida cap a l'interior de la península Ibèrica, Pirineus, també cap al nord d'Àfrica, però no arriben ni tan sols les pinzellades de nígols alts habituals en aquesta casta de situacions. Per tant, dies de sol, radiant, i això és allò que tindrem aquestes pròximes hores. De fet, fixeu-vos, avui, si ampliem aquesta imatge cap a les illes del canal visible, veureu com no hi havia cap nígol, i ja té mèrit, perquè fa dies que això passa. Tan sols ahir va haver qualque petita pinzellada de nígols prims, però és que avui ni això. I això que de vegades se solen formar nígols cap a l'interior, a Mallorca o a zones litorals, gràcies a Sant Bat, però avui tampoc ni això. En definitiva, pocs nígols, i de fet en el mapa isobàric previst per demà molt de canvis no veiem. Anticicló ben potent cap a centre Europa, una borrasca també, una senyora pertorbació cap a les illes britàniques, no viatjarà cap al sud. Una línia de front que sí que és bastant activa, però que fregarà al nord d'Europa només, i aquí cap a les illes 1.020 hectopascals de pressió. Pressions així, en aquest temps, han de parlar de sol. De fet, demà de matí a primera hora hi podria haver qualque petita boira cap a l'interior de Mallorca, però serien coses molt puntuals. Sol en conjunt a Mallorca, també cap a Menorca, amb vent de llevant en aquests sectors. I hem posat un termòmetre amb temperatures més càlides, però no referent a les màximes, sinó a les mínimes aquesta pròxima nit, perquè pensant que pujaran. Pugen en conjunt, però sobretot ho fan en el sector d'Esponent de Mallorca, i de fet, a la vessant nord de la serra de Tramuntana, en aquest sector més aponentat, se podrien donar nits tropicals, és a dir, que la temperatura no davalla
de 20 graus. També vent allevantat en el sector de les Pitiüses. Les màximes demà sense canvis respecte a les d'avui. Valors de 30 a 33 graus a tot el ponent de Mallorca, com ha passat avui. També de 31 a 32 graus cap al ponent de les Pitiüses i de 28 a 30 a la resta del territori. Previsió marítima per aquestes pròximes hores, llevant, ja fa dies que parlam d'un mapa amb vent allevantat cap al sud de Mallorca, també cap al sud d'Eivissa i Formentera. Aquí podria arribar qualque cop de força 4, sobretot en vista demà migdia. A la resta, situació tranquil·la, ambient variable, fins i tot vent de component sud. I s'abans de previsió per aquestes jornades que venen, bé, dissabte i diumenge, molta tranquil·litat, esperam els mateixos símptomes que han tingut avui, quan tenen temps. Sol, dissabte, sol, diumenge, hi pot haver qualque petita pinzellada de nígols prims entre dissabte i diumenge, sobretot a Eivissa i Formentera, res destacable. Màximes de més de 30 graus, sobretot a Mallorca i a Eivissa, fregantes 30 a la resta, mínimes encara fresquetes, i mateixa situació dilluns, no hi ha canvis a la vista. Veurem què passa mitjan de la setmana que ve, però al moment aquí, a curt plaç, poquetes novetats esperant. I com a mínim aquest dissabte i aquest diumenge segurament no en tindrem cap ni una de novetat. I avui per acabar ho farem amb imatges espectaculars, són imatges d'una erupció volcànica, han fet la volta en el món aquestes imatges perquè s'ha posat en erupció un volcà que es diu Wolf, Llop. Aquest volcà a les Illes Galápagos ha corregut, o té una llengua bastant espectacular, d'aquesta lava que ha arribat a la mà i ens ha deixat unes imatges que són realment de veure. Aquestes imatges ho deixem. Bona nit i fins demà.